Hola, sóc la Laura de la llibreria Paideia. Per aquesta diada tenim tres recomanacions. La primera d'elles és El gran món de Pierre Lamet, un llibre que barreja de diferents gèneres, aventura, intriga, història, i que novel·la molt, molt amena i que ens està agradant molt a nosaltres i als clients que ja se l'han llegit. El segon llibre que us recomanem és Demà, demà i demà. És un llibre que ens ha anat calant a mesura que l'hem anat llegint i és un llibre molt especial, que parla de dos personatges que es coneixeran en unes circumstàncies concretes de petits i aniran creixent junts. I el que faran els personatges és crear videojocs. Tot i que no us agradi la temàtica del videojoc, és un llibre que és molt, molt amè i molt ric a la vegada. Us el recomanem 100%. I la tercera recomanació que us fem és La malnacida o La malnada, val? Que és la història de dues nenes de dues classes socials diferents, ambientat a la Itàlia de Mussolini, a l'any 36, abans de la Segona Guerra Mundial. És un llibre brutal i que crec que us pot agradar també molt. Doncs ens veiem com cada any a la plaça Octavià. Aquest any recordeu que serà dissabte 22 i diumenge 23 i també ens podeu trobar aquí a la llibreria Paideia. Que tingueu bona diada!